Tu estàs loco. Això és impossible. Sant Llorenç. Això és impossible, deixa'm anar. Sant Llorenç? Sant Llorenç, no veus un poble de Sant Antoni? Què hi ha? Quatre carrosses? I a Valdipellà m'enguany. Aquí no hi quedarem. Sant Llorenç, no gent de Sant Antoni. A tu, ell, i qui ho diuen, això? Qui diu que Sant Llorenç no és Sant Antoni? Com pot ser que no sigui Sant Antoni, i no s'ha aturat mai d'haver-hi festa? Ho provam, i si no va bé, ho deixam anar. Crec que aquests 10 anys mos hem equivocat més de 2 vegades, però qualcuna no devem haver encertada. El poble vol festa, i vol Sant Antoni. Canviem el xip. Visqui Sant Antoni! Nosaltres som qui som i ja està.